Falten pocs minuts per les 12 del migdia. Mentre els gegants Tiburgeta i Guillem de Montrodon dansen a la plaça de les Eres, els 12 pabordes surten de missa i es preparen per encapçalar la comitiva que recorrerà els carrers de Taradell. Per tres d'aquestes parelles és el debut com a protagonistes de l'acte central de la festa de Sant Sebastià. Els altres sis repeteixen, tal com marca la tradició, i hauran de fer el traspàs públic de poders als nous administradors de l'altar de l'església de Sant Genís. Tot aquest ritual s'escenifica amb el Ball del Ciri, una dansa molt antiga pròpia de la plana de Vic, el Moianès i les Guilleries. És un ball que se'n té coneixement de l'any 1776, que ja es ballava aquí a Taradell i també a diferents pobles de la comarca, i va ser a partir d'un article que va escriure el mossèn Antoni Pla de Vall a la revista de Taradell, l'any 1983, que les bardes van engrescar i es va decidir a tornar a recuperar la dansa. Va ser l'any 1996 que, amb l'ajuda inestimable del coreògraf Manuel Cubeles i la musicòloga Pilar López, vam recuperar la informació que teníem i vam tornar a restaurar la dansa. Antigament, els que estaven en sortins, diguéssim, els pobres durant aquell any es cuidaven de mantenir la capella del Sant i de les festes i aquestes coses, de mantenir-ho, de cuidar-ho. I no simbolitzem això, som els que ho hem fet durant un any i ara ho passem amb els nous que comencen ara. Doncs això és l'almorratge, i abans de començar el ball l'omplem plena de colònia, i després les primeres parelles ruixen a la gent per aquí, i quan ens la passen els entrants, doncs ruixem nosaltres. Una vegada a la plaça de les Eres, els homes amb abric llarg i barret de copa, les donzelles amb un vestit, jaqueta beix i una mantenilla blanca, dansen el tradicional Ball del Ciri, que preparen des del novembre. L'encarregada de posar música a la cerimònia és la cobla local genisenca, que després acompanya també una quarantena de nens i joves de l'Esbart Dansaire, que dansen les coreografies que han après durant l'any. Entre elles, el típic ball dels cercolets d'arrels de la zona del Penedès i les Araneses. Finalment, el galop de sortida ha posat punt i final a l'acte. La festa major d'hivern, però, ha continuat a la tarda amb un espectacle d'animació infantil i l'entrega del Premi Ajuntament de Taradell al millor treball de recerca de batxillerat.